No penseu que portar aquesta bandola vermella amb aquest arnès, amb aquesta motxilla, és una cosa passada, eh? Perquè tu com vas corrent, al final ja molesta tot. I si més que és una barrera que va donar un moviment a costat d'esquerra, esquerra i dreta, doncs molesta tot. Bé, aquesta noia que porta el Pocho, que pot dir que va donar la seva parella, no? Segur que va donar la seva parella. Ja s'ha quedat parlant-ho, però...